Agafar l'autopista C-16 de Terrassa a Manresa és un 45% més car des de fa un mes. La Generalitat ha eliminat el descompte pels qui circulen pels dies feiners i els obliga a tenir teletac o a descarregar-se una aplicació mòbil per conservar-lo. Això ha generat, evidentment, queixes, Sergi Lladó, de Canal Taronja, perquè el preu s'ha disparat. Molt bona tarda, Pere. Doncs mira, ens trobem just davant de la C-16 i el que comentaves, s'han eliminat aquests descomptes, ho ha decidit la Generalitat, i t'explico que abans aquest peatge costava entre setmana uns 4 euros i mig, més o menys. En els dies de cap de setmana i en els dies festius costava uns 7 euros i mig. Ara, tots els dies de la setmana, tots els dies de l'any, sigui festiu o no, costa uns 8 euros. Com deies, queixes al territori per l'aplicació d'aquesta mesura, com és el cas del Consell Comarcal del Bages i també del Consorci Viari de la Catalunya Central. David, molt bona tarda. Quines han estat les reaccions? Quin és el malestar del territori entorn a aquesta mesura i al peatge? Bé, efectivament, com dius, a la comarca hi ha malestar. Hi ha malestar tant de, a nivell ciutadà, d'usuaris, treballadors, per la rutina que és necessària de la C-16, com a nivell econòmic i empresarial per la càrrega econòmica i la pèrdua de competitivitat que això suposa, no?, per la Catalunya Central. Quines mesures demaneu des del Consell Comarcal del Bages perquè se solucioni aquesta problemàtica que preocupa a casa nostra? Jo crec que bàsicament n'hi ha moltes, però jo destacaria tres. Una d'immediata, que seria sol·licitar l'aplicació d'aquesta bonificació durant les 24 hores del dia, durant els 7 dies de la setmana, durant els 365 dies de l'any. És a dir, que aquesta tarifa sigui ja tarifa única i permanent. La segona segurament seria respecte a la infraestructura. La infraestructura és una infraestructura que passa, que travessa el territori, però no està ben connectada amb els municipis i amb la resta de la xarxa de la comarca, la xarxa viària. Concretament, els accessos del pont de Vilomara i de Viladordis tenen mancances per accedir-hi o sortir-ne de l'autopista. Per tant, aquest doble sentit de circulació i doble sentit d'accés seria important en aquests dos punts. I finalment, potser ja a mig termini, l'alliberament del peatge, l'alliberament definitiu del peatge amb l'aplicació de l'Eurovinyeta, que és un projecte que té el govern sobre la taula. David, de fet, voleu demanar una reunió amb el conseller aviat per parlar d'aquest tema? Correcte, i finalment despatxar amb el conseller mitjançant el Consorci Viari, que representa totes les institucions i administracions de la comarca, i conjuntament amb les entitats privades i particulars que estan implicades, doncs poder despatxar aquests assumptes i aquests temes amb el conseller. Veurem com va aquesta reunió. Moltíssimes gràcies, David. És un problema, com veus, Pere, que preocupa el territori perquè, per exemple, una persona de Manresa que hagi d'anar a treballar a Barcelona, pagar 8 euros per anar i 8 euros per tornar, molts ens diuen que no s'ho poden permetre. Hem convidat també a Llorenç, que és del Montepío, que és aquesta entitat que defensa els drets jurídicament parlant de les persones que utilitzen les carreteres. Llorenç, quines queixes us arriben? Bé, les queixes doncs, són el greuge comparatiu que tenim doncs, amb altres comarques doncs, d'aquí de Catalunya. El peatge és molt car, és un greuge comparatiu per a les empreses. Nosaltres hem de baixar a Barcelona molt sovint, doncs ja era càrrega 4 euros, imagina't ara pagar-ne 8, i la gent es queixa doncs, de la desinformació, perquè a més, per més que ens informem a dir que ficarem panells informatius a la carretera fa un any i no s'ha fet, i nosaltres com a entitat ens preocupem molt doncs, de ficar-ho a xarxes i de mirar que els nostres mutualistes estiguin informats doncs, dels horaris, però està clar que això de que sigui unes hores determinades fa que la teva vida no sigui normal. Això, si cas, hauria de ser tot cada dia, si ha de ser d'aquesta manera, que tot, durant que tot el dia... Que s'apliqui no, aquest descompte. Ara, si volem beneficiar-nos d'aquest descompte, ho podem fer a través del Teletac o les APPs, no? Com aquesta que tenim aquí, que això és una espècie de Teletac Llorenç que tu tens, no? El VIP and Drive. Què és el VIP and Drive? VIP and Drive és el mateix que el Teletac, i és l'única cosa que ens ha quedat per poder-ho per poder passar amb els descomptes en uns horaris determinats.
i que s'apliqui aquest 45% que s'aplicava des de l'any 99. Això mateix, clar, llavors això, per les empreses, per qüestions de factura, doncs, no els hi acaba de donar una bona solució i, a més, doncs, clar, és només per unes hores determinades. Llavors, doncs, s'ha d'aprofitar, però no sempre et ve bé de passar a l'hora que els empresaris o van deixar a Barcelona, no sempre tornes a l'hora que vols. És el que us comentava abans, que això hauria de ser durant tota la jornada. Que s'apliqui aquest descompte. Llorenç, moltíssimes gràcies. Aquesta és la demanda de la Catalunya Central, perquè aquesta autopista, la C-16, Pere, va des de Terrassa, bueno, des de Barcelona, fins a Berga o fins a la Cerdanya. Certament, sí, es passa per aquí cada dia. 8 euros d'anada i 8 de tornada, com deies, per la butxaca és inviable. Moltes gràcies, Sergi.